Sí o no sé? Mame mi momo. Sí o no sé, aquesta és la qüestió. Què és més noble per l'espíritu? Sóc un pobre home vell, tan carregat de sofriment com d'anys i miserable en totes dues coses. Un líer. Ara hauria de fer un líer. No perquè en tingui ganes, que no sé pas si en tinc. Jo de què tinc més? D'Otello. De què m'ha servit fer tant teatre? Tanta feina, tants esforços. Clar que m'ho he passat bé, ens ho hem passat bé. És la vida, tota la vida, però... I jo aquí com un imbècil parlant sol i remugant entre aquestes quatre parets. La por. I els focus que t'enceguen i tot el negre al davant.